Quan el meu cotxe té un problema, no em queda més remei que anar al manual d'instruccions. Per què? Perquè tinc fe, confio, me'n refio en el que l'ha fabricat perquè el coneix millor. Si segueixo les seves instruccions, jo sé que el meu cotxe tindrà reglo o durarà molt de temps, però si no la segueixo, sé que el meu cotxe s'espatllarà, sabeu? Tenir fe és tenir confiança, i jo me'n refio, tinc confiança en el que ha fabricat aquest vehicle. El mateix ens passa amb la Bíblia i amb Déu. A la primera de Joan 2:4 ens diu que qui diu que coneix a Déu i no guarda els seus manaments és un mentider. Bé, si de debò confies en qui ha creat el món i el qui t'ha creat a tu, ha deixat un manual amb unes instruccions. El que li diu els seus manaments. Ves a Èxode 20, et convido a llegir-lo i trobaràs coses molt interessants envers com mantenir la maquinària i el mitjà que ens envolta.